El ple de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en la sessió celebrada el 22 de juny d'enguany, prengué l'acord número 32/2018, pel qual es concedeix la medalla de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua al sociòleg Rafael Lluís Niñoles i Montllor. Tot seguit, l'acadèmic Eduard Mira serà l'encarregat de realitzar la laudatio del guardonat. Té la paraula l'il·lustríssim senyor Eduard Mira i González. Hola, bon dia. Honorable senyor conseller d'Educació, Investigació i Cultura, honorable consellera de Transparència, Responsabilitat i Participació, honorable presidenta del Consell Jurídic Consultiu, honorable president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, il·lustríssims acadèmics i acadèmiques, senyors i senyors. Actes com el que avui ens reuneix, el jurament de la medalla de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua al doctor Rafael Lluís Niñoles i Montllor, solen anar presidits per una laudatio dels excepcionals mèrits intel·lectuals, acadèmics i humans del guardonat. Els mèrits del professor Niñoles són ben coneguts entre sociòlegs, psicòlegs socials, lingüistes o politòlegs i m'atreviria a dir per qualsevol estudiós de la sociologia de les llengües amb especial referència al nostre àmbit lingüístic. No recorreré, per tant, amb intenció descriptiva, l'extensa bibliografia del doctor Niñoles. Qualsevol de vostès pot fer-se'n una idea bastant acurada llegint dos treballs recents, dels quals aquestes línies no volen ser mera glossa. Em referisc al text objectivament encomiàstic presentat per Josep Cortés en la 23a jornada de Sociolingüística d'Alcoi, el passat mes de març, i a l'aclaridora entrevista que li feu Toni Mollà l'any 1214 per a la revista L'Espiny. He tingut el privilegi de gaudir durant molts anys de l'amistat de Rafael Niñoles, una persona amb el pensament i l'obra de la qual tinc un notable deute. Aquestes línies han d'allunyar-se necessàriament, per tant, de la pura ressenya escarida i d'una pretesa objectivitat acadèmica. Volen, si més no, fer esment als inicis de l'aventura intel·lectual del professor Niñoles, emprant-hi a tall d'eina heurística allò que Max Weber anomenava Einfühlung, l'empatia, és a dir, trencant la distància que rau entre subjecte que observa i objecte observat, maldant per sentir com ell sent, bategant amb els seus batecs. Rafael Lluís Niñoles va néixer en 1943 a la ciutat de València, on va transcórrer bona part de la seva infantesa i joventut. Les finestres de la façana posterior de les nostres residències familiars, la seua i la meua, s'obrien al pati interior de la mateixa illa de l'Eixample de la capital valenciana. I tant ell com jo vam cursar el batxillerat al Col·legi de Sant Josep, que regentaven a València els jesuïtes. La nostra família materna tenia les seues arrels, en tots dos casos, també a Alcoi i a la seua comarca, en eixa València interior muntanyenca i aspra que ell tant estima i que fou testimoni de la versió nostrada d'una primerenca transformació industrial que poc tenia a veure amb la imatge autocomplaent cofoia del Levante feliç que transmetia el cap i casal del nostre país. Els estius els passava Rafa, sent encara un xiquet, a Xàbia. La nostra relació d'amistat no fou estreta, emperò, fins a alguns anys després. Recorda tanmateix molt bé la seva figura esvelta, hereua sens dubte de l'aparença física de son pare, la carnació rosenca que devia a sa mare i el tarannà introspectiu i callantívol, producte segurament de la dedicació a l'estudi i la lectura i del seu abrandat amor a la música que estudià en el Conservatori de València, que interpretava al piano i que l'ha acompanyat al llarg de la vida.
Hom en diria, a primer cop d'ull, un anglès culte, en sintonia amb la precoç anglofília que tan present està en la seva obra. Els estudiosos de la vida i obra de Niñoles han recalcat sovint la juvenívola amistat intel·lectual fargada al caliu del Col·legi de Sant Josep entre la persona a la qual avui retem homenatge i condeixebles seus que van tindre un notable relleu posterior en el valencianisme polític i en la cultura valenciana, com ara Alfons Cucó, Eliseu Climent o Lluís Aracil. Una sèrie de circumstàncies contribuïren al peculiar tombant ideològic que va prendre el que s'anomena sovint el grup dels jesuïtes, en un moment en què el valencià era, en tot l'estat espanyol i en especial a casa nostra, una llengua minoritzada i menystinguda pel castellà imperial, al mateix temps que era objecte de la sublimació compensatòria fortament emotiva que encara perviu. Pot ser, entre alguns d'aquests jesuïtes que segurament contribuïren a fargar les bases de l'actitud crítica i del rigor intel·lectual del doctor Niñoles, continuava viu l'esperit que animà el pensament i l'obra d'aquells altres jesuïtes que, d'ençà del segle XVII, hom coneix com a volandistes i que tenen la seu actual a Brussel·les, al Col·legi de Sant Miquel. Els volandistes observaven la llegenda àurea del santoral catòlic a la llum de la raó i de la verificació documental. En tot cas, crida l'atenció la lucidesa amb què el professor Niñoles ha detectat allò que no quadrava, que grinyolava en la manera habitual de referir-se a la relació social de les llengües i que coexistien i coexisteixen amb desigual fortuna a casa nostra i en altres àrees de les Espanyes i d'Europa. Niñoles va ser un pensador pioner a l'hora de considerar el pretès bilingüisme valencià com el que de fet era i és, un conflicte manifest o latent que troba el seu origen en l'estructura i l'evolució històrica de la societat valenciana. Devem en bona part al doctor Niñoles la recepció valenciana de la sociologia crítica de Mills i de Dahrendorf, de la teoria del coneixement de Mannheim, de l'obra d'autors com Ferguson, Fishman o Closs i de la seva reflexió sobre conceptes com diglòssia, autoodi, normalització i substitució lingüístiques, que, com assenyala Toni Mollà, ha popularitzat i ha fet seus el debat sociolingüístic sobre l'afany classificatori i el cru empirisme estadístic del qual Niñoles ha expressat sovint no poques reticències. I tornant a la flaire anglosaxona de la lògica intel·lectual del doctor Niñoles, em ve a la pensa la manera com raonava Sherlock Holmes, que, segons expliquen Umberto Eco i Thomas Sebew, de la Universitat d'Iowa, en el seu llibre conjunt The Sign of Three, troba la seva arrel en el nominalisme medieval de Guillem d'Occam, que Eco transmutà literàriament en el Guillem de Baskerville del nom de la rosa, i que arribà al pragmatisme nord-americà de Charles Sanders Peirce. Baskerville és capaç de solucionar de manera inesperada casos obscurs perquè, com Sherlock Holmes, sap moltes coses. Sap de cendres, de teixits, dels particulars que des de la seva infantesa ha anat emmagatzemant en la ment, dins de la ment, i que ell belluga com faria amb els cristallers d'un caleidoscopi fins que a la impensada aquests vidres de colors formen una figura harmònica dins del tub proveït d'espits sàviament col·locats. També els particulars, una volta combinats com escau per obra de la reflexió, construeixen tota una mena de silogisme heterodox, una regla que resol aquell cas obscurs, el qual al seu torn verifica la regla tot just construïda i que aplicarà més tard de forma deductiva a resoldre nous casos. Pensadors com Niñoles i també, hi podríem afegir, com aquells joves del grup dels jesuïtes i sobretot com Joan Fuster, malgrat la manca de dades objectives fiables amb què el mestre de Sueca podia comptar a principis de la dècada dels 60 del passat segle, funcionaven més o menys així.
la qual cosa propicià una gran fertilitat, una productivitat intel·lectual que fructificà en diverses maneres i que sovint ha romàs, especialment en el cas de Niñoles, en plena vida fins a hores d'ara. La trajectòria professional de Rafael Lluís Niñoles remet, d'alguna manera, a l'encomanadissa activitat creativa i a les constants adaptacions a circumstàncies socials noves que caracteritzà el pensament de Georg Simmel i que valgué a l'autor berlinès el sobrenom afectiu d'esquirol intel·lectual, un àgil i amatent ésser viu que canvia constantment de branca i tija sense perdre mai de vista el puixant tronc que sustenta el fullatge i el brancam per on ell s'enfila. Niñoles feu la llicenciatura en Dret a la Universitat de Salamanca i es doctorà a la de València. En 1968 publicà el seu treball sobre l'opinió pública, tema que tardarà molts anys a reaparèixer a Espanya en forma de llibre. D'ençà d'aleshores, la seva producció intel·lectual és extensa i extremadament rica, tant pel que fa als llibres com als articles i altres publicacions, encara que la dictadura no facilita les coses, tot al contrari. La sociologia és eliminada dels programes universitaris en 1955 i és gràcies a la tenacitat del professor Francisco Murillo, catedràtic de Dret Polític a la Universitat de València, que hi retorna gradualment, s'escapa de disciplines susceptibles acceptables per al règim i per a la comunitat acadèmica més tradicional. En 1969, Niñoles encetà amb Conflicte lingüístic valencià, obra redactada en 1967, els seus fonamentals escrits sobre l'estreta relació entre l'estructura social i la situació lingüística dels grups humans, els més lúcids treballs sobre el tema i que tingueren una notable projecció exterior i foren traduïts a diversos llengües. Rafael Lluís Niñoles ha sigut professor a les universitats de València i Alacant, ha encapçalat l'Institut Valencià d'Investigació Social, IVIS, i ha treballat com a funcionari de la Generalitat Valenciana en temes d'investigació i política lingüística, dirigint treballs de recerca en aquests camps. Els seus estudis venen a provar la coherència que existeix entre l'ús social de la nostra llengua i la relació històrica, econòmica i física dels territoris del nostre àmbit lingüístic. Niñoles ha participat activament en importants conferències internacionals als Estats Units i al Canadà i presentar sòlids arguments en favor d'alternatives coherents amb la realitat multilingüe de l'Estat espanyol. La sòlida tasca d'investigació internacionalment reconeguda sobre els orígens socials de la situació del valencià i d'altres idiomes europeus i les seues ben fonamentades propostes sobre la normalització social de la nostra llengua a escala territorial fan al professor Niñoles plenament mereixedor de la medalla de l'ABL. Gràcies. Llegida la laudatio que acredita els mèrits del guardonat, el president de l'Acadèmia lliurarà la medalla al sociòleg Rafael Lluís Niñoles. A continuació, pronunciarà unes paraules d'agraïment al guardonat. Que puge, per favor, al cadafal el senyor Rafael Lluís Niñoles i Monllor.
Honorable president, senyor conseller, autoritat, col·legues, és una satisfacció per a mi assistir a aquest enorme encontre organitzat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, institució a la qual cal felicitar per la seva importantíssima tasca en la defensa del valencià i que ara m'haurà atorgat-me tan digna distinció. Aquest acte em permet reconèixer públicament els esforços de l'AVL que realitza per tal de desactivar el conflicte lingüístic que ha pogut atemptar contra la normalització de la llengua, conflicte sobretot social, que només des del treball desenvolupat pel professorat de les escoles impulsores de la cultura i d'identitat de la pròpia AVL estarem impulsors de la cultura i entitats com la pròpia AVL estarem en condicions de neutralitzar. Aquest premi, doncs, ens honra a tots que sumen esforços per assolir una completa normalització del valencià. Vull també agrair ben sincerament a Eduard Mira les afectuoses paraules que m'ha dedicat en la laudatio. És un goig per a mi rebre aquest honor d'un amic tan estimat com Eduard, sociòleg i escriptor organitzada dins de la cultura valenciana. De nou, el meu agraïment a tothom. Moltes gràcies.